recordant a Medina Zahara. Castellanització del nom àrab Medina al-Zahara. La brillant ciutat era una ciutat palatina o àulica que va ordenar a Abderramán III que es construís uns 8 quilòmetres als afores de Còrdova, en direcció a occident, a Sierra Morena. Els principals motius de la seva construcció eren des d'una dignitat índole ideològica i religiosa del califa per mostrar la seva superioritat sobre els seus enemics, el fatimia xiitant en la política com en la religió pels maiars majoritàriament de la branca islàmica sunnita. La cultura popular també va dir que el va construir com a homenatge a la dona femenina de la qualificació Azahara. El sumptuós complex de Medina Azahara va ser declarat oficialment com a Patrimoni Mundial l'1 de juliol de l'any 2018. Aprofitant aquella efemera i amb la bonica composició del grup musical Medina Zahara com a antecedents, farem un recorregut per les seues ruïnes mutilades amb l'esperança que amb el pas del temps puguen recuperar-se i mirar amb l'esplendor amb el qual es va construir. Any 2021